El nostre següent protagonista a les estrelles de la Lliga porta tota una carrera dedicada al món del futbol, sobretot en clubs del territori català, tot i que també va gaudir d'una experiència a les Illes Canàries. Però, sobretot, la seva carrera està marcada per una experiència exòtica al futbol japonès i per haver passat per diferents categories de base de la selecció espanyola. Doncs m'arriba per Molina, per Alberto Molina, que en aquella època doncs, està ajudant a la UE. Em parla de la possibilitat de jugar a Andorra. Jo ja podia haver vingut abans, anys abans, el que passa que, bueno, per X motius, doncs, no acabo de veure-ho clar, però en aquell moment, doncs, quan m'ho va dir en Molina, doncs, al final penso, ostres, doncs és el moment. I sempre m'agrada molt Andorra. Jo he vingut, bueno, a passar dies de vacances molt, molt sovint, i la veritat que va ser un gran encert, no? Veient-me ara com estic, doncs la veritat que estic molt, molt content. La centrada per Coro, Mines, el xut, gol, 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 golaç, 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 golaç de Coro, Mines. No coneixia en si la Lliga, sí que coneixia a molts jugadors que han vingut cap aquí, des de fa molt de temps, a més. Però sí que és veritat que des que vaig arribar, veient l'any passat i veient aquest, sí que s'ha donat una passa bastant gran cap endavant. Jo crec que això beneficia l'espectacle, beneficia el futbol. Al final ens beneficia els jugadors també, perquè a tothom ens agrada tenir més competició i més bueno, que estigui tot molt més competit, i al final doncs, bueno, això és el que ens emportem, no? A veure si podem anar donant passes endavant i cada vegada és millor. Bueno, el poder, bueno, entrenar per les nits, que si entrenéssim pel matí ho podria fer també les tardes, bueno, puc dedicar-me una mica al meu negoci, que està baix, a peu de platja, molt diferent d'aquí, però sí que és veritat que ho puc compaginar completament, no? Sí que és veritat, porto també el futbol base de l'Ordino, estic fent un cop de mà, i al final això és el que m'emplena, no? El futbol i el negoci a baix, i molt important tenir, doncs, la família a prop. Això et dona un plus i et dona una estabilitat que sense ella segur que no la tens. Allà l'espera Corominas, que trepitja àrea. Control de Corominas al revés. Pot xutar Corominas, el xut per baix i el gol, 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 gol. Marca Corominas, s'avança el futbol club Ordino. El tema del Barça ja és ben petitó, el que passa que, bueno, van preferir altres jugadors, altre perfil. Normalment per estatura sempre em quedava bastant curt. I, bueno, al final doncs, va passar quan tenia 15, i bueno, la veritat que vaig disfrutar-ho molt. Ja no és perquè estiguis al Barça, sinó per tot el que t'ensenyen, els valors, com tracten la pilota, com... Bueno, és una escola de futbol molt, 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 molt especial, i la veritat que si l'estima tanta gent, doncs serà per algú.
d'entrada un orgull espectacular. Al final, quan jugues de petit, no t'imagines al principi que puguis arribar tan lluny, jugues per divertir-te. Jo jugava a fer gols, realment, perquè sempre he fet gols, però bueno, sí que és veritat que arriba un moment que quan et veus en categories màximes i sobresurts i comences a veure doncs, que existeix una selecció catalana, primer, doncs, que et crida, que vas a fer algun partit, que surt bé, bueno, et vas il·lusionant, vas engrescant a poc a poc i la veritat que al final doncs, el premi de la selecció espanyola, bueno, estàs dins realment del grup escollit de la teva edat, no? Bueno, per sentir-se orgullós i al final doncs, han sigut 21, però bueno, això és anecdòtic. Sí que és veritat que han estat 3 o 4 anys i la veritat que és molt, molt especial defensar el teu país. Tot i que la majoria d'anys han estat a Catalunya, vaig poder marxar 3 anys a Canàries, a Les Palmes. Al final també he tingut la sort de viure a Canàries. Vaig disfrutar molt, em vaig curtir com a jugador, com a persona, perquè al final marxo sol amb 18 anys i bueno, aprens a viure del futbol, aprens dels bons jugadors que et vas trobar en el camí, que t'ajuden molt. O a mi vaig tenir la sort que em van ajudar molt. I sí que després, doncs, bueno, torno cap a casa, a Badalona, passo per Badalona, passo 5 anys per Hospitalet, que s'ha convertit, doncs, en el club on he estat més temps i on, bueno, m'he sentit tan bé i com a casa, doncs, bueno, aprenentatge continu i al final sí que és veritat que et vas trobant molta gent pel camí que t'ajuda, que aprens molt. Jo és que sempre em fixava molt amb els que en aquell moment em semblaven els millors jugadors en tots els equips i al final doncs, agafes les millors coses de cadascú. No? Jo crec que això és aprenentatge de vida i m'imagino que la gent ho fa en altres àmbits, però com que jo només he tocat el futbol, doncs al final, bueno, estic bastant orgullós de tot això. One shot for the kill, the breeze cut, freeze up, straight drop the chill, the taking over pieces and shares of all big sky high, check the movement is here, yeah, yeah, it's one heart, one shot, now the future is yours, go! Jo estava a Olot, estava realment molt còmode, estava vivint allà a Olot, em va agradar molt, és una gent fantàstica. Vaig fer un primer any que la veritat que vam estar molt bé, era el primer any de l'Olot a segona B. Sí que és veritat que vaig tenir dos entrenadors molt bons, tant Edu Vilchez com Arnau Sala. I el segon any vaig tenir a Rodri, que va estar fa poc aquí a l'Inter Escaldes. I bueno, la veritat que vaig disfrutar molt, vaig coincidir amb Carlos Martínez, que bueno, la veritat que ha estat un plaer sempre jugar amb ell. I vam fer un molt bon any, vam fer un molt bon any. Acabant el segon any, doncs, ens diuen que tenim un partit contra la Sots 23 del Japó, que estava fent un stage per allà, jugant contra diferents equips de Catalunya. I bueno, pues com qualsevol dimecres, doncs vas amb compte de no fer-te mal, t'ho prens com un entreno, res seriós, el partit surt bé, surt normal, sense gaire... jo no recordo que passés res especial, però el mes i mig després que em segueixen mirant perquè li agrado a algú,
el director esportiu del Dani Mavari, evidentment. Em segueix mirant, jo no ho sé fins que l'Olot es salva, llavors em diuen que tinc permís per negociar, que ells ja han parlat amb el club i tot, i que hi estan d'acord, i que, bueno, que si a mi em sembla bé, doncs puc anar cap allà, i la veritat que no trigo ni mitja hora. O sigui, en mitja hora ja tinc plans d'anar-me'n al Japó en quasi un mes que hi havia, doncs... Bueno, coses que passen que dius, ostres, això mai passarà, doncs a mi va passar, i la veritat que vaig tenir molta sort. Arribo allà, no sé si és 22 de juliol, i em trobo amb 28 companys, 27 japonesos i un coreà. No parlen anglès, no entenen l'anglès. Se'm fa una mica complicat al principi, però els primers dies, però ràpid em poso a aprendre l'idioma. Sobretot les coses bàsiques del futbol i a saber com es demanava un plat de menjar als restaurants. La veritat que és curiós, però quan un ho necessita, aprèn ràpid, i dono fe de que aprens, encara que sigui un idioma molt diferent al nostre, doncs s'aprèn perquè no tens un altre. I la veritat que molt bé, molt bé. L'experiència brutal, el futbol m'ha donat aquesta possibilitat i per això li estic tan agraït. I la veritat que sí que és veritat que el futbol és una mica diferent aquí, no es pot comparar, tampoc la vida. Però vaig disfrutar com un nen petit de tot plegat. Al ser les temporades diferents aquí, que al Japó es juga des del febrer al novembre o a finals de novembre, al final, clar, quan acabo allà, doncs aquí està mitja temporada. Tinc dues opcions i al final doncs decideixo tornar a casa a Hospitalet i la veritat que, bueno, allà tinc la sort doncs de salvar l'equip i al final doncs, bueno, d'acabar un any atípic per mi, però molt especial, la veritat. Golaç, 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 golaç de Corominas. Al final coincideix amb jugadors tops, nivell elit total, i bueno, al final et dones compte que al futbol també no hi ha massa diferència, sinó, bueno, al final estar en un lloc o un altre doncs et marca el futur més proper i cadascú, bueno, va prenent els seus camins i alguns els hi surt bé i alguns altres no els hi surt tan bé. Però en el meu sentit, encara que no hagi jugat Champions i tot això, em sento un afortunat per poder encara jugar als 37 anys i haver pogut viure doncs, on he viscut, que tot ha estat gràcies al futbol. Bueno, un any més segur, un any més segur. Jo ja em vaig dir fa un o dos anys que aniria any per any i jo crec que això va lligat a la il·lusió. Al final segueixo tenint il·lusió per la pilota, quan estic uns dies sense jugar em mossego les ungles i al final noto que no puc encara deixar-la de banda. Necessito seguir donant-li.
gol, gol, gol.